Molt bones a tots, pacients de YouTube. Sigueu benvinguts a Equipo de Investigación con Gloria Serra. No, potser no cal recórrer això, però joder, és molt curiosa la manera de com al final vaig poder contactar o trobar al misteriós, entre cometes, pagès emprenyat, també entre cometes. Us poso en situació, si és que sou molt, molt nous al canal i no teniu ni idea de lo que jo estic xerrant, què passa, què mos estàs dient ara d'un pagès i emprenyat i no sé què. Doncs mira, resulta que fa, potser ara, no sé, deu fer un anyet, potser una mica més, potser una mica menys, però bueno, posem un any o així, vaig començar a fer una sèrie de vídeos, utilitzant el GTA V, com estic fent en aquest vídeo, que teniu de fons. Però bueno, l'objectiu d'aquests vídeos és recrear una sèrie de situacions donades per un doblatge o per uns talls d'àudio que eren com a bastant especials, o d'una veu molt especial, no? Que era la d'una persona que a través de WhatsApp se li van viralitzar uns quants talls de veu. Eren així com una persona així com a, bueno, parlant d'una manera brusca, pues de la manera aquí de Lleida, o de que podria arribar a tenir un pagès, no? Recordava, no? La d'un pagès. I llavors aquests talls d'àudio es van viralitzar, em van arribar a mi també, no? I jo doncs vaig decidir-me a recrear aquests talls de veu i utilitzar-los a través, bueno, del GTA V, del GTA V, utilitzant doncs les situacions que es deien, intentar portar-les a terme al GTA V i utilitzar els talls de veu, no? Com a doblatge, no? Eren vídeos que costava força de fer, ja us els podeu imaginar els que heu intentat alguna vegada fer vídeos, perquè a pesar de que eren d'un minutet o així, costaven molt de fer aquells vídeos. I bueno, la resta de la història molts doncs ja la sabeu, no? Aquests vídeos que us els tractaré de deixar a la descripció d'aquest mateix vídeo, si me'n recordo. Aquells vídeos es van acabar viralitzant i la veritat és que tenen moltes, moltes visites, moltes més que qualsevol vídeo de caire normal. Hi havia gent que intentava posar-se en contacte amb mi perquè els hi passava com a mi, no? Els hi agradava molt aquella veu i em preguntaven que qui era, no? Es pensaven que jo coneixia el propietari d'aquella misteriosa veu, o encara pitjor, gent que es pensava que era jo que li posava la veu al personatge del pagès emprenyat, entre cometes, no? Com li he de posar jo la veu? Però que no la sentiu, que era molt diferent a la meva. Però bueno, hi havia gent que m'ho ha preguntat, Molts em demaneu saber qui era, I finalment doncs jo vaig publicar un vídeo explicant el procés, una mica el procés de realització d'un vídeo de la sèrie del pagès emprenyat. I també us vaig explicar que jo, al igual que vosaltres, i aleshores ja vaig explicar una mica el que passava, doncs que jo també desconeixia, no?, la identitat del propietari de la veu, que d'alguna manera tant ens fascinava a tots, no? Al mateix vídeo, a més, recordo que vaig una mica aprofitar el moment, aprofitar la minentesa per demanar-vos ajuda, i que si algú reconeixia la veu que utilitzava als vídeos, doncs que si li podíeu en aquell moment fer arribar al propietari, si li podríeu fer arribar el fet de que, bueno, pues la meva admiració, no?, també, i les meves ganes de si fos possible, doncs, conèixer-lo, no? I ara, doncs, a partir d'aquí hi ha moltes coses que no sabeu, no? Que no sabeu res més. I és que, bueno, doncs us explico que durant l'estiu doncs vaig rebre en dos o tres moments diferents informacions al voltant d'aquesta famosa veu, a través de comentaris de YouTube o també, bueno, d'algun correu electrònic, però bueno, tot al final va ser, no ho sé, pistes falses o equivocacions o confusions de la gent que es pensava que, bueno, que sí, que crec que és una persona del meu poble, que... però tenia poc fonament, no? I tampoc no li vaig donar més importància. Us he de confessar que en un moment donat jo també havia perdut totalment la fe, no?, de trobar la identitat del nostre pagès emprenyat, no?, entre cometes. A veure, enteneu-me, no, desil·lusionat no, perquè tampoc no m'havia fet massa il·lusions, no?, de conèixer-lo. Senzillament no hi pensava, no hi pensava i ho vaig deixar així. Va passar l'estiu i va arribar fins i tot la tardor. I bé, el fet és que un dia, a principis d'octubre, crec que era el 3 d'octubre, dissabte, crec, del passat 2015, doncs va ser un dia una mica especial per mi perquè vaig anar de bodes, no? El meu ara cunyat es casava amb la meva ara cunyada, no? Va estar molt bé, un dia molt xulo, va anar tot molt bé i tal. La cosa és que la família de la meva ara cunyada, pues de sempre li han fet molta gràcia aquests vídeos del pagès emprenyat, no? I alguna vegada n'han parlat, a veure si alguna vegada coneixeríem aquella persona i tal i qual, no? I el fet és que a mitja boda, de cop i volta, la família de la meva ara cunyada, doncs, s'entere, o parlant, o no sé com,
que un dels convidats, que era amic de la família, coneixia a una persona del seu poble que se li havien viralitzat vídeos amb la seva veu, vídeos que aquella persona també havia vist, i que sabia que aquella veu era d'aquest amic o d'aquest conegut, no? Automàticament em van buscar i me'l van presentar, aquesta persona, li van dir que jo era el creador d'aquells vídeos i a mi no em coneixia, els meus vídeos sí, cosa que em va, no us ho he de negar, un flag al pit, que aquella persona sapigués de l'existència dels meus vídeos i que els hagués vist a YouTube i per mòbil i tal, perquè aquella persona em va reiterar que els havia vist a més diverses vegades a través de YouTube i també que li havien passat per WhatsApp i tal, que li havien agradat molt, que s'havia pixat de riure amb els meus muntatges, i aquí ve lo important, que coneixia la identitat de la persona que hi posava la veu, no? La identitat del pagès emprenyat, entre cometes, que era una persona a més del seu poble, un poble proper a Lleida, i no era el meu, no aneu per aquí. El fet és que, bueno, jo vaig anar directament al gra, com ho faríeu tots vosaltres segur, li vaig preguntar si li podia fer arribar la meva admiració, el meu desig de poder-lo conèixer, qui sap si fer-li algun tipus d'entrevista i tal amb aquesta persona, no? I em va contestar que cap mena de problemes, que amb ell li dona, que li dona el teu mòbil, me va dir, dona'm ell i jo li donaré amb ell, i si vol, doncs te truco, et diu algo i tal, i cap problema. La sorpresa majúscula, per dir-ho d'alguna manera, va ser que al cap de 3 o 4 dies, recordo que a més estava editant un vídeo de Hearthstone per vosaltres, no recordo quin, però recordo que era de Hearthstone, devien de ser les 7 o les 8 de la tarda, i de cop i volta em sona el mòbil, el telèfon mòbil. El vaig agafar sense mirar el número i zasca, era ell, el mateix pagès emprenyat, amb la seva inconfundible veu i dient-me pel meu nom. Cridant-me pel meu nom, Edu, cagón d'en quina m'has fotut, hòstia, no sé quantos. Mira, em vaig quedar de pedra. I la conversa, doncs, vam estar xerrant pel mòbil, no sé, uns 10 minuts, 5 minuts, 10 minuts. El contingut de la conversa, em permeteu que me'l guardi, doncs va ser una cosa que va quedar entre els dos, no? I l'únic que us diré en aquest sentit és que si en tota l'estona he estat dient entre cometes, pagès emprenyat entre cometes, és perquè a la conversa que vam tenir, doncs, i em va comentar ahir que el seu ofici no tenia res a veure amb la pagesia i que quan em va explicar la seva ocupació real, doncs va ser també molt màgic perquè em van quadrar moltes coses i moltes peces del puzzle. Aleshores vaig dir, amigo, ara ja entenc per què... moltes coses. I m'ho quedo per mi, ho sento, perquè va ser una conversa entre dues persones i ja està, no? No la puc fer pública, evidentment. Va ser un moment molt maco per mi, jo això ho vull reiterar, no? Un moment màgic, com he dit abans, perquè a més aquesta persona, amb la conversa, una conversa molt xula que vam tenir, doncs aquesta persona és tal com es sent, perquè l'anava a dir com es veu, però no l'han vist, no? Però sí que l'han sentit, no? És una persona entranyable, és un tio que és un tros de pa, penso que és molt bona persona, i és una persona molt curosa amb la seva intimitat i molt protectora amb el seu entorn. I vam quedar que potser quedaríem en persona, coneixents, gravar alguna cosa amb àudio, sense càmera, perquè, bueno, per no donar més bombo i tal, perquè ell havia vist els meus vídeos però no havia gosat contactar-me amb mi. Els mesos han passat i no hem concretat massa cosa, jo li havia fet o li vaig fer un parell de whatsapps com a recordatoris, no? Durant aquest temps, escolta, a veure si podem quedar i tal. Jo, ell molt amablement, sempre m'ha contestat, no? I sempre m'ha donat algun propòsit, a veure si aquest mes, abans que acabi el mes, et dic algo, no sé què. Però és el que us vaig dir al vídeo una mica del blog aquell que va fer el Riu. Crec que no li fa el pes de gravar cap entrevista ni res, i si va decidir deixar de fer aquells talls d'àudio, per alguna cosa devia de ser, no? I jo crec que seré el primer en respectar-ho i ho trobo just. Només dir-te que moltes gràcies per trucar-me si em veus aquest vídeo, per la teva amabilitat, per la teva atenció, i en nom de tots m'agradaria dir-te que moltes gràcies per haver-nos fet gaudir tant de la teva veu. Ha estat un plaer, ha estat un honor, i ha estat tot plegat molt gratificant. Una abraçada i xau xau!